Hola, jo sóc la Laia I jo sóc la Gemma. i benvinguts a un nou episodi de Bata. I vota. Saps on vaig estar l'altre dia? On vas estar? Doncs vaig anar a l'exposició del CaixaFòrum que va sobre vampirs. Sí? I què tal, et va agradar? Doncs em va semblar molt guai, em va semblar molt interessant, la veritat. Es veu que és una exposició que fan en col·laboració amb Le Cinématique francès i aleshores sí que és veritat que es van centrar en el que és els vampirs dintre del món cinematogràfic. Però també es poden veure llibres, pintures, còmics, vestits i moltes fotografies, la veritat. Ah, i al sortir hi ha un pòster de la millor pel·lícula de vampirs de tota la història. Saps quina? Quina? El Dràcula? Doncs no, Crepúsculo. Devia semblar la meva habitació. Saps que vaig tenir una època fan on també tenia pòsters de Crepúsculo penjats al meu armari? En sèrio? Sí, em va donar fort pels llibres. És que jo crec que va marcar una generació. Realment, a la seva època no se'l van prendre molt en sèrio, però ara està pels jajas i pels memes. I l'èxit que va tenir, Déu-n'hi-do, Ja, A molts això els també. agradaria, ja. Doncs vaig agafar la idea aquesta sobre els vampirs i he pensat que avui podíem parlar sobre vampirs. Que interessant. Què ens explicaràs? Doncs mira, com tots sabem, els vampirs existeixen quasi en totes les civilitzacions i cultures, encara que d'unes a altres difereixin una mica, però normalment tenen com uns trets bastant comuns. La fotosensibilitat? Per exemple, Sí, i que són així molt pàl·lids, nocturns... les dents llargues, la sang... Exacte, sí. Doncs avui parlarem una mica de tot això. I saps quan va ser la primera vegada que va aparèixer en un document la paraula vampir? Doncs no en tinc ni idea, la veritat. Doncs mira, va ser en el 1725 en un document oficial de l'exèrcit del Sacre Imperi Romano-Germànic que es veu que va haver-hi un metge que va explicar una història d'un poble anomenat Kisilova, que és un poble que actualment no existeix, i l'he buscat i es veu que està a Sèrbia, i hi ha diferents teories de quin poble podria ser. Però millor no dic els noms, perquè a mi el meu serbi és bastant bàsic i no vull posar-me en un compromís. Però es veu que en aquest informe s'explica que un home, que es veu que es diu Petar Blagojevic, va arribar una nit a Kisilova i que durant la seva estància nocturna es va dedicar a mossegar i a xuclar la sang de la gent del poble. Ho dius en sèrio? Sí, però aquí no ve el més fort. El més fort és que 8 dies més tard 9 persones del poble van morir. Com? I encara t'explicaré més. Es veu que la gent es va estranyar moltíssim i va pensar que la mort d'aquestes persones podia estar relacionada amb en Petar. Però van mirar registres i van descobrir que en Petar portava 10 setmanes que estava mort. I així quina explicació li van donar a tot això? Doncs bueno, en aquell moment el que van decidir fer va ser que van exhumar el cos del Petar i van arribar a trobar sang fresca que li sortia des de la boca i les oïdes. I per tant van deliberar que en Petar no podia estar mort. És a dir, que era un vampir. Quin mal rotllo, no? Doncs el poble va tenir tan mal rotllo que van dir, escolta, mira, li clavem una estaca al cor, així ja el matem definitivament, i si no fos suficient, van cremar el seu cos per desfer-se definitivament d'ell. Per assegurar-se'n del tot, no? Exacte. Que no en quedés ni rastre. Exacte, sí. Resulta que la notícia es va estendre per tot arreu i en uns anys el vampirisme es va convertir en una epidèmia a l'Europa de l'Est. Aquesta és la raó per la qual va haver-hi gent que va començar a obrir tombes, perquè pensaven que podien tenir algun familiar que potser era un vampir i els havia fet alguna maledicció o alguna cosa d'aquestes. Recordem que en aquella època hi havia com un muntó d'epidèmies, hi havia un muntó de malalties que no tenien cura o no sabien ben bé com funcionaven. I vols dir que la millor idea era anar a obrir les tombes de la gent? Mira, no ho Pensant sé. que potser eren vampirs? Perquè, clar, si tu vas a obrir una tomba a veure si et trobes un vampir, no sé jo si està fent bé. No ho sé. Jo crec que canviaria de país abans d'obrir una tomba. Si no... Saps com les pel·lícules de por que sempre diuen he escoltat un soroll en el pis de dalt, hem d'anar a investigar? Exacte. No, mal fet.
No. Allunyeu-vos d'aquella casa i correu en direcció contrària. Exacte, i amb això dels vampirs igual. S'ha Exacte, acabat totes obrir les pel·lis de tombes. por comença igual. Sí, canvia't de poble, no sé, segur que hi ha altres opcions abans d'anar allà a obrir la tomba i a veure què et trobes, saps? Exacte, no aprenem mai. No. Doncs resulta que vam veure els típics patrons de vampirs que hem comentat abans, que els vampirs tenien les ungles llargues, que tenien les dents llargues, sobretot els ullals, saps? Els típics del cinema. Sí, Bueno, la pell pàl·lida que hem esmentat, i hi havia gent que deia que els morts tenien inclús millor aspecte que quan els havien enterrat. I un cas que va haver-hi, que va ser, però molt sonat, va ser el d'una noia que es deia Mercy Brown, que era una noia que vivia a Rhode Island, que està a Nova Anglaterra. mm. Resulta que aquesta noia va morir i va ser enterrada juntament amb la seva mare i amb la seva germana, que també havien mort pocs anys abans. Els amics i veïns de la Mercy creien que podia haver-hi algun vampir a la família, ja que no és bastant comú que els familiars morin amb anys de diferència. Clar. I hi havia un factor important, i és que l'Edwin, que és el germà de la Mercy, també estava malalt. Curiós. Total, que van demanar permís per exhumar els 3 cossos de les 3 noies i van descobrir que és veritat que el cos de la mare i de la germana presentava cert grau de descomposició, però el de la Mercy no. I, a més, el cor de la Mercy es veu que encara presentava sang en el seu interior i al final van dictaminar que la Mercy era una vampira. Com a conseqüència d'això, van decidir que li extraurien el cor i el fetge, els cremarien i farien com un tònic per poder-lo donar a l'Edwin per a veure si el podien curar i salvar-li la vida. Un tònic fet amb els òrgans de la seva germana. Exacte, amb el cor i el fetge. Plot twist, no va funcionar. Tampoc m'estranya, et diré, L'Edwin va morir 2 mesos després. Una mica estrany tot plegat. I clar, en aquell moment no ho sabien, però resulta que el que passava en aquesta família era de que estaven infectats de tuberculosis. Ah, vale. Clar, per això tots s'anaven morint un darrere Exacte. l'altre i presentaven símptomes similars. Sí. Resulta de que com que presentaven la tuberculosi és una malaltia que, per qui no ho sàpiga, és molt infecciosa i és molt contagiosa. I en aquella època doncs, no tenien una cura, no sabien ni com sorgia. És la mateixa malaltia que passa en Outlander quan la Claire arriba en el port de França. Sí, ho he vist. Que tots els mariners estan infectats de tuberculosis i volien cremar el barco per tal de no propagar la malaltia. Doncs resulta que és aquesta malaltia. Bueno, total, que durant uns anys la falta de desconeixement ens ha portat a creure que els vampirs eren reals i l'arribada del món cinematogràfic va ajudar a que s'extengués aquesta creença. Per sort, a dia d'avui sabem que no es tracten d'éssers fantàstics, sinó que simplement són diversos factors que inclús a vegades no sonen tots a la vegada i que donen una explicació més científica al que està passant. És a dir, són diverses coses que es poden produir o bé totes a la vegada o bé unes quantes que poden donar aquests símptomes. I a quines coses et refereixes? La majoria són processos biològics que succeeixen quan apareix la mort. El més important de tot seria la descomposició, que aquest no passa per art de màgia, sinó que passa perquè tant per fora del nostre cos com per dintre hi ha un munt de bacteris. I aquests són els responsables de la descomposició de la matèria orgànica. És a dir, quan ens morim, són els responsables de la degradació del nostre propi cos. Com a resultat d'aquesta degradació, deixen anar un munt de productes de rebuig. Molts d'ells són en forma de gas, i aquests gasos s'acumulen dins del nostre cos, el que fa a vegades que semblem més inflats. I saps lo típic de les pel·lis de clavar l'estaca en el cor? Sí, no he entès mai d'on ve això de l'estaca. Doncs resulta que una de les cavitats on es sol acumular els gasos és en el tòrax, en el pit, en els pulmons, i per tant, al clavar-li l'estaca en el cor, es fa molta pressió a sobre del tòrax, deixant anar uns gasos per la boca que sembla com si fos un últim sospir. Vale, per això sempre es diu que per matar realment un vampir li has de clavar una estaca al pit.
Perquè amb Exacte. aquest sospir donava la sensació de que la persona estava morint quan ja estava morta. Valen. Després hi ha altres persones que, amb el pas del temps, han intentat proposar diverses explicacions al mite a partir de certes malalties, per símptomes o signes que poden donar suport al mite del vampir en el folklore europeu, com és, per exemple, la peste, on algunes persones que estaven infectades eren enterrades vives. Per tant, el grau de descomposició que presentaven era molt menor al d'una persona que ja estigués morta. Una altra malaltia que podia donar molt de sentit dintre del mite és el carboncle. El carboncle és una malaltia contagiosa que cursa amb una set intensa, amb poca coagulació i amb una descomposició lenta. I es creu que moltes de les persones que s'havien dit que eren vampirs presentaven el carboncle. Clar, i per això els cossos, quan els desenterraven, no s'havien descomposat. Sí. Una altra malaltia que podria donar explicació seria l'anèmia, que explicaria la pal·lidesa de la pell. Després també hi ha la que és l'anomenada malaltia del vampir, que és l'anomenada porfíria, que aquesta cursa amb trets típics dels vampirs de la tele, com són la fotosensibilitat, les deformacions facials, la pal·lidesa i inclús la tolerància a l'all, que això em va semblar bastant curiós. Sí? Però resulta que la porfíria és una malaltia genètica. Per tant, no hi ha moltes persones que puguin presentar aquesta malaltia. Per tant, ara per ara podem saber que no el 100% de persones que van dir que eren vampirs presentaven la porfíria. Clar, potser si eren tots relacionats amb la mateixa família, sí, però si no és més complicat. Moltes vegades es parla de la falta de degradació dels cossos, com més en el cas de la Mercy, que van veure que tenia molt poca descomposició. Que això es podria explicar per al tipus d'ambient que tenim en aquests llocs. Si és un lloc fred, la descomposició serà menor que si és un lloc càlid. Clar, però tot i així, en aquells casos, com la família de la Mercy, tot i estar enterrats tots al mateix lloc, en aquest cas la temperatura no influïa. Sí, però els cossos de la mare i de la germana van ser enterrats abans. Això sí, els hi dona més temps per ser descomposats. I no sabem les condicions climàtiques que van haver-hi quan van ser enterrades elles dues. I després ens quedarien dos factors que són bastant comuns en els vampirs. Un és la presència de sang a la boca. Es deu a un líquid que es diu líquido de purga, que realment no he trobat el nom en català, però l'he trobat en bastants manuals forenses. I resulta que aquest líquid de purga es produeix quan un cadàver està en descomposició i aquest es pot acumular dintre les cavitats. A més, el líquid de purga, si ho he entès bé, es veu que es pot utilitzar quan hi ha hagut algun ús de toxines, ja que es poden detectar substàncies en ella com són els pesticides. Vale, o sigui, analitzant el líquid aquest poden saber si ha estat en contacte amb pesticides o altres substàncies tòxiques. Sí. I és un líquid de color vermell? Sí, és un líquid més vermellós més fosc i es veu que es pot confondre amb la sang. Clar, això és el que em preguntava. Per això el líquid que els sortia a la boca o de les orelles, inclús del nas, no era sang, sinó que es veu que era el líquid de purga. Vale. I una altra de les coses que són uns trets característics són les ungles llargues o les dents llargues. I això es deuria de que la pell perd elasticitat, perd hidratació, i el que fa és que reculi. El que sembla que hi hagin les dents més llargues o les ungles més llargues. Inclús a vegades el cabell. Per això hi ha el mite aquest de que quan la gent mor, les ungles i el cabell continua creixent. Sí, això ho havia sentit jo. Però llavors això és una cosa que passa a tothom? Sí. Vale. I en el cas de la boca, doncs, serien la geniva, el que es retreu. Que curiós. I aquesta és la informació que hem recopilat en el podcast d'avui. Us animem a que busqueu més informació sobre el tema. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per escoltar-nos i ens veiem en el pròxim episodi. Stay curious. Adeu! Adeu, fins aviat!